Soc David Siscar, soc el propietari de Gust la Marina i nosaltres ens dediquem a la venda al detall de productes de xarcuteria, salats i vins. I a part tinc una xicoteta de distribució per a l'hostaleria. Jo fa quasi 19 anys que em dediquen al gremi este. Vaig començar en Gandia, vaig passar en Pego, vaig estar uns anys en Pego i vaig decidir muntar-me el negoci en Pedreguer perquè vaig veure que no havia tingut comerç resina i perquè tenia moltes amistats així en Pedreguer. Nosaltres el que intentem és anar a fires, treballem directament amb fabricants i intentem sempre portar els últims productes que deixen en el mercat, perquè la gent sempre tinga novetats. Productes sense gluten, productes sense lactoses. Intentem sempre portar els millors productes i els més sans per a que tot el tipus de gent pugui menjar-ne. Els més naturals possibles. A part del servei del públic i el detall que tenim, som majoristes d'alimentació, al treballar directament a fabricants, podem subministrar hostaleria, treballem en més de 70 bars, portem residències, portem guarderies, fem molt de detall d'empresa per a Nadals, també el que fem és portem pernils quasi pràcticament a tota la comunitat valenciana per a agència de transport. Nosaltres ens diferenciem de les superfícies, en aquest cas, el tracte personalitzat, intentar aconsellar a la gent, que una gran superfície no el pot donar. Al fi i al cap, així ja no som clients, són amics, són amistats que fem. El client hi ha que cuidar-lo de diverses maneres, amb una bona qualitat, uns preus el més assequibles possibles i la cercania, simplement. Perquè al final tenim una clientela fixa, una clientela habitual i que estem molt agraïts i que al final és una amistat que creem. I cada any en cresquem un poquet més, cada any en cresquem un poquet més i això també és important. El que nosaltres intentem és sempre intentar pelar l'embotit, de donar-le net perquè la dona de casa, quan arribi a casa, no tinga que llevar la pell del salchichó o la pell de la mortadela, que ja ho tinga tot mascaet per a que no tinga que fer faena i perdre aquest temps. Agrair a tots el tracte i este recipient que ens han fet quan vaig vindre jo sí, d'acceptar-me també, perquè soc de fora de Pedreguer, entonces estic molt agraït perquè han fet molts clients i aquests clients al mateix temps són amics. Això també és molt important, estar en un poble que considera que és el teu.